¿Quién no la dice y otra bala? ¿Quién no la entraba otra bala? Ya las fui. El primer havia fet horaris normals perquè ho havia aconseguit. Sí. De 8 a 1, devia ser o quarts d'una i de les 3 a les 7. Sí. Però després feia el segon turno, de 9 a 1 i de 5 a un quart de 10. I el dissabte a la tarda i tot, eh? Mm-hmm. Això ja... I un menys també? No, ah. Ja no li havia sentit el diumenge. Però fins el dissabte a un quart de 10, que m'hi dona, eh? Sí, sí. Quina mandra. Sí.